concerts m'ha ajudat molt per memoritzar els temps verbals. A mi una de les coses que m'ha ajudat més ha sigut les proves d'irregular verbs, perquè així me'ls aprenc de memòria i ara em surten amb més facilitat. A mi m'ajuda poder fer activitats voluntàries i que pugui millorar els meus resultats acadèmics. Doncs a mi, a socials, m'han ajudat molt els vídeos de l'Edpuzzle perquè es veu molt visualment i m'ha ajudat a recordar-ho més. Fins i tot a la meva família li ha agradat molt mirar-los, aquests vídeos. A mi m'ha ajudat molt fer redaccions perquè després, quan ens les entreguen corregides, pues puc mirar els meus errors i tornar-los a fer bé. Quan vulguis. A mi m'ajuda les paraules que estan subratllades en els textos que ens diguin el significat i apuntar-lo. I el lèxic, o sigui, treballar el lèxic. A mi m'ajuda tocar el rocking perquè em desestressa. M'ha ajudat a millorar la memòria, fer dictats memorístics, perquè així, a l'hora d'aprendre'm els poemes o els trossos de cançó, doncs m'ho memoritzava i així, a l'hora d'escriure-ho, doncs no sabia més. A mi una de les coses que m'ha ajudat més és haver d'aprendre jo uns quants apunts i que no m'adonguessin tota la teoria. Així ho faig a la meva manera i ho aprenc com s'ha d'aprendre, però donant-me els meus exemples i això. A mi una de les coses que m'ajuda molt a l'institut és de la manera com ho expliquen, perquè capta més la meva atenció i vaig millor. A mi m'ha ajudat a millorar molt l'ortografia, fer dictats memorístics i estudiar molt les 12 faltes prohibides en català. Les redaccions d'anglès m'han ajudat a aprendre més anglès.